Ya voy. Venga. Ah, pues mira. Bueno, mira, eso de Kika que sembla una roda de pedres no es una roda de pedres, eso es una roda de energía. Aquestes rodes les feien, volia portar un llibre que tinc d'Anglaterra, de quan hi vaig anar, que a Anglaterra hi ha una zona que es diu Stonehenge, hi ha una roda vibracional enorme, saps d'aquelles pedres megalítiques tan grans? Sí, sí. Clar, se veu des del cel, perquè quan, imagina't, és més gran que el meu parc, i són uns jardins enormes, i de tant en tant trobes pedres, però són pedres que estan fetes abans amb roda. Vol dir que una roda no té ni principi ni final, perquè no saps ni on comença ni on acaba. Aquesta roda està feta, a més, buscant els punts cardinals, perquè allí hi ha el nord, el sud, l'est i l'oest. Es té que fer tal com marca, no es fa així, a bulto, eh? Després aquí van ficar fòssils de les que teníem de la muntanya, fòssils que m'havien donat gent que en recullis por ahí. I més a més, aquestes rodes les feien els abans passats quan demanaven, dic, nosaltres tenim religions, cristians, musulmans, hinduistes, però abans demanaven el que ells volien al cel i a la terra, que realment nosaltres, i tot és energia. Si nosaltres no tenim energia, el cos nostre tampoc no funcionarà. I penseu que si sou positius teniu més energia que si sou negatius. Doncs aquesta roda, encara que sembli una tonteria, la gent que practiquen ioga i fan molt i rituals, van a aquests puestos que hi ha rodes d'antepassats, però van a Mèxic, a Anglaterra, després a veure-ho, eh? I allà fan oracions i resen i demanen el que vulguin demanar. Així que vosaltres avui aprofiteu la meua, que a part mireu los cardos com estan, vull dir que les maduixes, que no paren de fer maduixes, demaneu el que vulgueu, que segurament a lo millor teniu sort i se us compleix. Tanqueu els ulls i demaneu el que vulgueu. Bueno, espero que si ho heu demanat amb fervor, se us compleix. A veure, és que és veritat, abans el que dius demanant al cel és que el que ens fa viure és el cel i la terra. L'energia del foc de la terra fa que els cultius vagin bé, el sol i la lluna. A més, us va explicar una altra cosa. Ara estem preparant uns cursos de talla, cursos no, són aficionats a la talla, que vindran aquí a fer unes escultures, el que he de comprar els troncs ja els tinc controlats. He de comprar troncs i vindran a fer talla, aquí en directe, igual que la pintura ràpida, doncs el dissabte tal, vindran els del Barratxina de Lleida, que és un senyor que té una botiga i a més ell és tallista, i té alumnes que fan classes gratuïtes. Vindran aquí a fer talla, un per amb la lluna, l'altre per amb la lluna, un cocodrilo, dic, un cocodrilo no, però bueno. I faré una cosa que quan la tinc ara no us vull dir, perquè és un secret, una escultura amb una persona que recordo molt aquí al parc, que ens va ajudar molt, i li farem un record amb talla. Així que quan l'estigui fet, si algun dia veniu, us l'ensenyaré. Bueno, ara la infusió! Ah, passeu per aquí.